què tal? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos les llegendes d'anglès. I abans de començar, ens agradaria recordar-vos què és una llegenda. Doncs les llegendes són històries que corren des de fa molts anys, de boca en boca, fins a arribar als nostres dies, que ens expliquen aconteixements amb elements reals, imaginaris i amb un rerefons més o menys històric. I a vosaltres us podrà jutjar si són veritat o són mentida. I quines llegendes us explicarem? Llegendes de la Vall d'Anglès, del recull fet per en Pere Figuereda i Callol, en il·lustracions de Tom Oriol, M. Diví i en Narcís Bosch, editat per l'Ajuntament d'Anglès i la Comissió de Festes de l'any 2002. I avui us explicarem les llegendes de la nostra patrona, la Verge del Remei. I diu així: la patrona d'Anglès és la Verge del Remei i, com a tal, protegeix els anglesencs dels infortunis. No en va, la Verge del Remei és sovint invocada pels fidels per demanar-li la gràcia de remei en tota mena de malalties i de dolors. I vet aquí que a l'antigó, els anglesencs que ens precediren hagueren de retre gratitud a la nostra patrona quan salvà el poble del pillatge dels francesos. Conta la tradició que pels volts de la segona meitat del segle XVII, en una de les nombroses invasions dels francesos, tots els pobles veïns havien patit el pillatge i el saqueig de vitualles al pas de les tropes. En tocar-li el torn a la nostra vila, els vilatans, sota l'aixopluc de les defenses de l'antic castell, pogueren repel·lir l'agressió. Lluny quedaven els temps de l'esplendor de la família dels Cabrera, com a vescomtes que tantes vegades havien defensat amb els seus homes la nostra vila. Ara, afincats en terres castellanes, arran de les unions matrimonials, s'havien ben desentès del seu antic domini anglesenc. Així doncs, hagueren de ser els propis vilatans els que s'hagueren de treure les castanyes del foc, tot repel·lint l'agressió. Les tropes franceses, enutjades, volgueren aprofitar per revenjar-se de camí cap a Olot. Per tal d'agafar per sorpresa els vilatans i que els sentinelles del castell no avisessin de la seva arribada al poble a l'alçada del Pla de Trullars, pujaren terra amunt fins a Sant Julià, on tombarien per sorprendre els habitants del poble. Però, al seu pas, una espessa capa de boira embolcallà de tal manera la nostra vila fins al punt de fer-la invisible. Els invasors no s'adonaren que passaven de llarg, fins ben arribat al Pasteral, uns quilòmetres més amunt de la nostra vila, havent de seguir camí fins a Olot, on els esperava el gruix de la tropa. No en va el comandant de les tropes preguntar quin patró tenien aquells vilatans i exclamar en saber que la patrona era la Verge del Remei: doncs que la conservin i la venerin, perquè avui els ha guarit d'un perill molt greu. En agraïment, el poble feu ofrena a la Verge d'unes claus de finíssim argent com a símbol de la seva protecció. Unes claus que, malgrat la destrucció de l'antiga imatge un trist 20 de juliol de l'any 1936, avui encara pengen del braç dret de la nova imatge, esculpida 4 anys més tard de la seva destrucció per l'escultor olotí Salguera. Però, si de la guerra ens deslliurà, també ho feu de la pesta. I així ho consta mossèn Lluís Constant, que el 1653 la pesta assolava moltes viles del Principat de Catalunya. Els nostres convilatants, davant d'aquests infortunis i tement que la pesta arribés a les nostres contrades, s'adreçaren en solemnes pregàries a la nostra Verge del Remei, la qual els deslliurà d'aquest infortuni. No ho passaran tan bé els nostres veïns cellarencs, els quals la pesta assotant tota la seva cruesa, amb nombroses baixes entre la població. En agraïment, els vilatans encarregaren a l'argenter gironí Joan Francesc una llàntia de finíssim argent que encara avui crema, i si no, que li ho diguin aquell descregut soldat francès que hi volgué encendre el seu caliquenyo i a cada volta que ho provava la flama s'apagava per tornar-se a encendre quan se n'allunyava, fins que al final en desistí, veient que aquella flama sagrada es resistia a la seva profanació. I vinga, fins aquí tenim les dues llegendes que fan referència a la Verge del Remei, la de la guerra i la de la pesta. Esperem que us hagin agradat. Els grans, que segur que heu fet memòria i els heu recordat, i els petits, per si no els sabíeu, doncs aquí les teniu. Vinga,
Fins aviat, adeu-siau, cuideu-vos molt, un petó.